Bé, bona nit. Doncs un ple una mica eminentment econòmic. Han portat una sèrie de regularitzacions d'aquestes pròpies dels tancaments de l'exercici. Ara estem amb la fase de tancament de l'exercici, les submissions especials de comptes. Portàvem una sèrie de el que es diu un reconeixement extrajudicial de crèdits, factures que quedaven pendents de l'exercici anterior. Hem fet una modificació de crèdit, les hem aprovat, i hem fet una modificació de crèdit per incorporar-les. També important, el que portàvem és el càlcul del que és el superàvit, el romanent de tresoreria positiu que tenim, que és d'uns 2 milions i escaig, i el que portàvem és la seva distribució en base a inversions financerament sostenibles, inversions com per exemple reformes de la plaça Sant Jaume, la plaça Els Pins, la vorera d'aquí al davant per anar cap al Cucurull, la de Jaume I, enllumenats, diversos enllumenats de diverses zones, Francaset, el centre, eficiència energètica en els edificis municipals. Bé, tota una sèrie d'inversions que pugen de moment vora 1.200.000 euros i que gràcies a aquesta gestió econòmica que hem tingut d'obtenir aquests resultats positius, doncs ara podem posar al carrer aquests diners. Per altra banda, també el que hi havia era un punt una mica de protecció del que és el patrimoni municipal, que és l'inici d'un expedient per acabar amb el desnonament d'uns ocupes que tenim en una vivenda que és propietat de l'Ajuntament. Bé, bàsicament, en resum, aquest ha estat el ple d'avui.